Avui, a Betty Martí Estètica Holística, parlarem de com preparem la pell abans de prendre el sol, perquè quan arribi el moment tinguem una pell hidratada i bonica, que pateixi el menys possible. Començarem fent una sessió 3 mesos abans amb sals i oli del te verd, que neutralitzen l'acció dels radicals lliures. Els radicals lliures són els responsables de l'envelliment prematur de la pell i amb aquesta funció el que fem és eliminar-los o frenar-los. Llavors estimulem la protecció natural de la pell, activant les defenses del nostre interior i aportant elasticitat als teixits. Després, 2 mesos abans, el que faríem seria un peeling amb fangs i oli regenerador per equilibrar el pH de la pell, enfortir-la i regenerar-la. Un mes abans el que farem serà una sessió amb escrub del karité i oli hidratant nutritiu. Amb això que fem? Amb això acabem de preparar la pell amb una bona neteja que el que farà serà hidratar i regenerar i nutrir la pell perquè tingui una bona elasticitat i un bon to. Llavors el que aconsellem és que des del primer moment comencem a prendre beta-caroteno perquè el que té són unes propietats antioxidants que neutralitzen l'acció dels radicals lliures, que ja hem comentat abans que eren els responsables d'un envelliment prematur de la pell, i llavors el que fa és neutralitzar-los perquè els rajos ultravioletes no ens perjudiquin i puguem tenir una pell bronzejada sense perill. Espero que hagi estat interessant per vosaltres i que s'animeu a cuidar-vos la pell abans que arribi el moment.